atenció, en aquests moments ha sortit la carrera a la Vi masculí. Dos circuits de 250 i 500 metres en un tram de la platja de l'Arenal de l'Hospitalet de l'Infant és el recorregut que van dur a terme un total de 100 nens i nenes en la disputa del cross escolar que va tenir lloc el diumenge 20 d'octubre en una de les primeres competicions dels Jocs Esportius del Baix Camp. La pluja que va caure no va frenar aquesta jornada d'atletisme que va plegar infants de diverses escoles de la comarca. Tot i que la pluja ha estat present abans de la prova i durant el lliurament de premis, crec que ha estat tot un èxit la prova. Han vingut nens i nenes d'escoles d'arreu del Baix Camp i això ja és molt significant. Fomentar la pràctica esportiva de les escolars és també una eina educativa i participativa, o sigui que només per aquest fet ja és tot un èxit. Veure els nens i les nenes aquí fent, potser per a molts d'ells, està la primera vegada que feien una aproximació, no? Un apropament al món de l'atletisme, doncs la veritat és que és una gossada, està molt bé. Cap a la una del migdia va tenir lloc l'entrega de medalles als campions que van lliurar l'alcalde Alfons García, el regidor d'Esports Diego García i el vicepresident del Consell Esportiu del Baix Camp, Ernest Aymamí. També volíem agrair al Consell Esportiu Comarcal del Baix Camp per l'organització d'aquest esdeveniment. És el primer d'un grapat d'activitats que es faran durant tot el curs escolar i també per la participació i el suport de l'àrea d'esports, que també fan una activitat a les escoles, tant a la de Val de l'Ors, a Vandellòs, com al Mestral d'aquí a l'Hospitalet de l'Infant, per atreure nens i nenes d'aquestes escoles a participar tant en la milla urbana com aquí en el cross escolar. La jornada de cross escolar a l'Hospitalet de l'Infant va plegar participants en les categories de patufets, barrufets, prebenjamins, benjamins, alevins infantils i cadets, tant masculí com femení. Entre els resultats dels locals destaca el segon lloc del Javier Jaca de l'Ins Berenguer d'Entensa en la categoria cadet, el tercer de la Maya Guerrero de l'Escola Mestral en Aleví i el primer i tercer llocs de l'Ignacio Jesús Núñez i el Derek Caliani, respectivament, tots dos de l'Escola Mestral. Ignacio Jesús Núñez, de l'Escola Mestral, dorsal 158.